Hola, compis! Jo sóc Mireia Torrent i aquest és el meu canal Aula Virtual. Aquí trobaràs idees, recursos i programes per a les teves classes. Així que si t'agraden aquests temes, no dubtis en subscriure't i dóna-li a la campaneta perquè YouTube t'avisi quan pugi un nou contingut. Avui aprendrem el que són els cossos geomètrics. Què són els cossos geomètrics? Les figures geomètriques planes tenen dues dimensions, ja havíem parlat d'això. Les figures geomètriques tenen dues dimensions que són l'amplada i la llargada. Però què passaria si aquestes figures planes els donessin volum? Doncs que llavors aquestes figures planes s'han transformat en cossos geomètrics perquè tenen les tres dimensions, l'amplada, la llargada i l'alçada. Aquí t'he deixat un mapa mental on podem veure els tipus de cossos geomètrics que estudiarem. Els cossos geomètrics hem de recordar que estan formats per figures geomètriques que ocupen un volum i que tenen les tres dimensions. Això són les tres característiques primordials. Hi ha dos grups, el grup dels que estan formats amb figures planes i l'altre grup que serien els que estan formats amb figures més arrodonides, total o parcialment. Avui ens dedicarem a estudiar el grup dels poliedres, que són els que tenen les cares laterals amb figures planes. I aquí tenim els elements dels cossos geomètrics. Recorda que són les tres dimensions, l'alçada, la llargada i l'amplada. Les parts d'un cos geomètric són la cara, que és cada un dels costats que té el cos geomètric, les arestes, és la línia on s'uneixen les cares, i els vèrtexs. I ara us presento els prismes. Què són els prismes? Els prismes són els cossos geomètrics amb dues bases, cares laterals formades per quadrilàters i també tenen vèrtexs. Aquí tenim un prisma amb les dues bases, les cares laterals i el vèrtex. Recorda, la base són els polígons per on es recolza, les cares laterals són els polígons dels costats i els vèrtexs són els punts que uneixen les tres cares. I ara us presento les piràmides. Quines diferències tenen amb els prismes? Les piràmides tenen una sola base. Els prismes, recorda que tenen dues. Les seves cares laterals sempre són triangles. En els prismes sempre són quadrilàters i també tenen vèrtexs. Recordem que les piràmides tenen una sola base, les cares laterals en forma de triangle i els vèrtexs. Vinga, i ara anem a practicar el que hem après avui. Hem de classificar els prismes i les piràmides. Vinga, el primer cos geomètric. A veure, què serà? Molt bé, ho has fet molt bé, un prisma. I el segon, a veure què sortirà. Què creus que és? Prisma o piràmide? Vale, molt bé, una piràmide, ho has fet molt bé. Anem al tercer. A veure, què serà? Un cos geomètric serà... Tu què creus? Piràmide, molt bé. Després ens vindrà... aquest quin serà? Sí, molt bé. Exacte, un prisma. I per acabar, què serà? Prisma o piràmide? Té dues bases i les seves cares laterals són quadrilàters. Molt bé, un prisma. Però un prisma amb nom propi? Quin deu ser aquest? Aviam. Ah, molt bé, és el cub. És molt presonit el cub, que té nom propi i tot, Recorda que el cub és l'únic prisma que té totes les seves cares exactament iguals. I ara et deixo alguns exemples d'objectes de la vida real que són cossos geomètrics, com aquestes caixes. Què me'n dius d'aquests gratacels? Fixa't quins prismes. I aquí tenim un exemple de piràmides, com aquestes que són les piràmides d'Egipte,
i un objecte decoratiu en forma de piràmide. Molt bé, compis, espero que us hagi servit la classe d'avui, tractant els cossos geomètrics, i no us oblideu de subscriure's al canal, perquè la pròxima setmana us posaré un altre vídeo. Si t'ha agradat el vídeo d'avui, no te'n vagis sense donar-me un like i deixa'm algun comentari si t'ha agradat o si t'agradaria que fes algun altre tipus de vídeos. Si encara no t'has subscrit, dona-li al botó i recorda't d'activar la campaneta perquè YouTube t'avisi de quan pugem nou contingut. Moltes gràcies! Fins aviat!